Soc Maria Albertín, soc de la promoció 2014 i vaig estudiar ADE a l'IQS School of Management. Avui en dia em dedico a la meva pròpia empresa, tinc dues empreses. La primera marca és una marca de calçat i accessoris per a dona, els quals venem tant en canal digital com en canal físic. Avui en dia, amb la situació que hi ha, hem tingut que reinventar-nos i apostar molt més pel canal digital per poder seguir treballant i continuar tenint èxit a la nostra feina. Per altra banda, l'IQS em va ajudar, i estudiar ADE aquí, em va ajudar a tindre una visió molt holística de tots els camps en l'empresa per poder desenvolupar-me des del primer dia en tots els àmbits. El fet de fer pràctiques en diversos sectors diferents com la banca, moda o cosmètica em va ajudar a tindre moltes visions diferents i sobretot moltes tècniques de treball diferents per després decidir quina era la millor en implementar en la meva pròpia empresa. A dia d'avui també em dedico a fer assessoria per a altres marques. Hem creat una petita agència i ajudem a altres empreses a portar els seus projectes en un estat d'èxit. Quan vaig començar el meu projecte hi havia una assignatura, per exemple, que es deia Entrepreneurship, aquí a l'IQS, que em va ajudar molt a l'hora de planejar com seria aquest projecte. Quan en els inicis et proposes començar un projecte des de zero, és un paper en blanc en el qual has de posar-hi 80% d'il·lusió i de feina i 20% de resiliència en el que estàs fent. Per mi va ser com molt difícil, no? Com he de fer, què he de fer, com ho he de fer, on he d'anar. Doncs penso que, a més, avui en dia existeix un departament aquí a l'IQS que es diu Tech Factory, en els quals molts podríem accedir en un primer moment i que ens encaminessin molt més en aquesta primera situació.